Hola, bon dia. El primer de tot vull fer una petita introducció. El meu nom és Miquel Raya i la meva passió per la fotografia no va ser precisament un amor a primera vista. Em va ocórrer aproximadament farà uns 30 anys i des de llavors estic enganxada a ella. El fet de congelar un moment, un instant de la vida que ens envolta, ja sigui un paisatge, un retrat, un lloc abandonat, i poder transmetre amb això alguna cosa, doncs em dona moltes satisfaccions. Són instants congelats per una càmera, per la meva mirada, de vegades intuint el que pot passar, i la grandesa de poder plasmar en paper o a l'ordinador aquests moments decisius, reflectir en imatges tot el que ens envolta, fins i tot les emocions de l'ésser humà. Tot això m'omple profundament. Porto ja aproximadament uns 10 anys fotografiant espais inhabitats, viatjant per Espanya, Portugal, Bèlgica i Itàlia. Els meus inicis en el món urbès, és així com dient el visitar llocs abandonats, va començar un matí quan estava fent fotos de paisatge per Terres de Terol i vaig descobrir una casa pràcticament en runes. Em va picar la curiositat i en apropar-me i fer algunes fotos. De sobte, a l'entrar, em va envair una sensació de pau total. El silenci era abrumador. Entre foto i foto observava l'interior, alguns dels utensilis que encara quedaven mig amagats entre les pigues de fusta que ja s'havien caigut. Em preguntava també qui hauria viscut en aquesta casa, el perquè del seu oblit. Al sortir em vaig adonar que el temps s'havia detingut quan estava dins. L'hora de fotografia s'havia semblat tan sols 5 minuts. El temps també s'havia detingut. No sé, vaig descobrir una meravellosa i nova manera de veure la fotografia. Era algo totalment diferent a lo que havia fet fins ara. Tot plegat desprenia un cert magnetisme. Però, ostres, també vaig descobrir els perills i riscos d'entrar sol en aquests llocs. Doncs bé, és aquí quan intervé l'atzar, el destí que volia que continués amb aquesta afició. Recordo un dia, mentre estava fent un cafè i llegint el diari, vaig veure una entrevista que li feien a Danny Hill. El Danny és un noi que es dedica a fer fotos de llocs abandonats des de fa ja molts anys. Al final de l'entrevista li van preguntar si era fotògraf o es dedicava a altra cosa. Doncs, ostres, bingo, resulta que el Dani treballa a la mateixa empresa que treballo jo. I, bueno, vaig flipar. Dic, no pot ser tanta casualitat. Bueno, va ser tan senzill com acabar el cafè, buscar-lo en el mail d'empresa i presentar-me. Aquí va començar doncs, una bona amistat des de fa ja molts anys amb el Dani i altres persones ja consagrades i amb experiència amb el món urbex. Com ja he dit abans, els aficionats a l'urbes gaudim molt visitant i fotografiant aquests indrets, gaudint del silenci que desprenen a les seves parets, gaudim molt de la llum obliqua del sol entrant per una finestra. La passió de molts de nosaltres per la fotografia complementa aquesta afició. La veritat en el món dels indrets abandonats és inacabable. Podem trobar, per exemple, que a mi personalment és el que més m'agrada, són les mansions. Potser també hospitals i sanatoris. També podem trobar fàbriques, pobles sencers abandonats, estacions de tren, avions. Hem visitat també esglésies abandonades i el més heavy també és trobar-te al mig d'un camp allà a Portugal, un parc d'atraccions totalment abandonat. Potser algú amb aquesta alçada té dubtes sobre la legalitat d'aquesta afició.
Doncs seria el moment de parar-nos una mica a reflexionar, perquè avui en dia és algo com que està molt de moda i hi ha molta gent, sobretot la gent jove, que moltes vegades no té les coses molt clares, no? Per exemple, no sé, els jocs abandonats gairebé tots tenen un propietari. Gairebé tots, no tots. Per tant, la línia que separa la legalitat de la il·legalitat a la nostra afició és molt prima. Per això és molt important complir unes normes senzilles que tota la gent tindrà molt clar, no? Ho tindrien que complir al 100%. Per exemple, no sé, les normes podrien ser discrets tant quan s'entra a un lloc abandonat, durant la seva visita i també a l'hora de sortir. Evidentment, mai trencar una porta o una finestra per entrar. Només entrem per llocs naturals o obertures naturals que es trobem, no? Mai obrirem un forat a una tanca, ni farem esclatar un vidre, i és tan fàcil com, si no podem entrar, fotografiem els exteriors i marxem. Una vegada dins, són molt cuidadosos amb l'indret, un respecte total, no fem mai pintades. Evidentment, no et portaràs res d'aquest lloc. L'únic que et portaràs són les fantàstiques fotografies que puguis fer. I què passa quan al final aconseguim entrar? Doncs bé, quan entrem en aquests jocs sempre ens permetim una petita llicència, sens dubte, però només amb l'única pretensió de mostrar al públic unes belles imatges que expliquen la història del lloc, amb la intenció de que l'observador pugui veure o intuir el que va ser un gran lloc, el que va ser un gran hospital, una petita casa, una mansió, una fàbrica, i que l'espectador reflexioni i pensi com serien les persones que habitaven o treballaven en elles. Tot el que fotografio és amb la total certesa de que fa temps que han estat abandonats. Jo només vull mostrar com som o com érem abans vius, i ara en la majoria dels casos molts degradats. En qualsevol cas, sempre trobem 1000 detalls que fa que valgui la pena la seva visita. Com he dit abans, sense tocar res, sense forçar entrades, és un passin i vegin, no toquin, només fotografin. Doncs bé, això és una premissa que sempre complim. El nostre únic tresor són les fotografies que ens portem a casa, i també sembla mentira, però les olors, això és algo que mai surt a les fotos, però no sé, les olors quan entres en una fàbrica, olor al greix, a oli, quan entres a una mansió centenària, l'olor a humitat, quan comences a obrir armaris, l'olor que desprenen la roba, no sé, emoció de poder veure i fotografiar objectes que estan coberts de la pols dipositada per al pas del temps. Abans no he comentat una norma que tenim, que és bastant important, que seria no facilitar mai la ubicació d'un lloc abandonat a un desconegut, o tampoc la publicarem mai a internet ni res de res, ni a les xarxes socials. D'aquesta manera el lloc abandonat quedarà protegit de persones amb intencions dubtoses. La confiança és molt important en aquesta afició. I la prova és que aquí, i per desgràcia a Catalunya, a la resta de l'Estat, quan algú troba un lloc abandonat bastant en bones condicions, a la que passen 3, 4, 5 mesos està totalment vandalitzat, destrossat. Aquí ja t'he dit, no es respecta res. Per això és tan important per nosaltres no facilitar mai on es troben aquests llocs, no? Per al tema del vandalisme.
Els espais inhabitats que es podem trobar aquí a Espanya suposo que és per lo que comentava, per al boca a boca, i sempre, per caure en males mans, sempre acaben en 4 dies destrossats. És per aquest motiu que els fotògrafs que anem sempre vam decidir ja fa temps a viatjar a Itàlia, Portugal, França, Bèlgica. Aquí, en aquests països, suposo que és perquè hi ha una altra cultura. La gent té consciència de que aquests llocs continuen tenint un propietari i bueno, el que hi ha dintre no és seu, no? Per tant, es conserven bastant bé, relativament bé, no? Quan entres notes que allà l'únic que ha passat és el temps, simplement. A Itàlia, per exemple, em va cridar molt l'atenció que, com comentava, els llocs abandonats es respecten bastant més, però sobretot a les esglésies. No sé si és per un tema de que són molt religiosos, fins i tot a les esglésies que es veuen abandonades estan bastant intactes. Quan sortim a l'estranger, evidentment, abans hi ha una feina de mesos de planificació, de recerca, de marcar els llocs que ens poden agradar més o menys i bueno, anar marcant rutes. Pues això, potser si anem 4 dies a Bèlgica, pues marquem les rutes doncs, que podem fer per dia, no? I acostumem a marcar 4 possibles llocs abandonats, per dir alguna cosa, del més maco al que potser ens agrada menys. Primer ens hem documentat per internet, per altres exploradors urbans, i llavors pues, a l'arribar allà ens podem trobar sorpreses, com he comentat abans, de que no podem entrar, i per això sempre portem el plan B i el plan C. Però bueno, el plan B pot ser anar a un altre lloc que igual està a 200 quilòmetres o més. I bueno, és això, és aquest món, si t'agrada, és això, fer molts quilòmetres en cotxe i també això, tindre una mica sort que puguis entrar o senzillament que només puguis fer fotos d'exteriors. Com a anècdota us puc explicar una cosa que ens va passar a un poble de França. Vam arribar a un carrer teòricament amb poc trànsit, que passava poca gent, i bueno, eren les 11 del matí d'un dissabte, i arribem allà, ens trobem un mur que es podia saltar fàcilment, però no passaven el pas de cotxes era continu. Què passava? Que al carrer del costat, els carrers dels costats estaven fent obres i la policia va desviar el trànsit per al mateix carrer on tenien que entrar per visitar aquesta mansió. Total, que van dir, hòsties, pues això no pot ser. Vam anar a fer un cafè i després de pensar una bona estona, amb la por de que algun veí pogués trucar a la policia si ens veia saltar, vam decidir posar en marxa el plan B. El plan B era visitar una mansió molt maca, la mansió Harry, situada a uns 400 quilòmetres del poble on estàvem. Total, que vam dir, no perdem més temps i cap allà que anem. Pues bueno, vam arribar sobre les 3 de la tarda. A les 6 de la tarda, en aquella època, ja era de nit. 400 quilòmetres i després 3 hores escasses per fer fotos i 400 quilòmetres i torna a l'hotel. Pues bueno, ja veieu que per molta gent ens diu que estem boixos, però bueno, després veus les fotos i realment, no sé, per mi té la seva recompensa. A França vam visitar també un lloc molt maco, que li diem Red Cross, que era una mena d'internat, un edifici enorme, i quan vam visitar les enormes habitacions,
on dormien els nanos. Al final d'aquestes habitacions es trobaven el bany, no? Doncs bé, recordo que crec que era al tercer pis d'un dels lavabos, hi havia un forat al terra i aquí hi havia un arbre impressionant que va créixer de les runes, s'alimentava de les runes del propi edifici, però un arbre impressionant, i això a la tercera planta d'un edifici. A Itàlia fa uns anys també vam visitar un hospital psiquiàtric, un manicomi, d'aquests antics, d'aquests que quan entres dius, mare meva, no? D'aquests de pel·lícula de por. I, home, realment una mica va ser així, no? Vam estar unes quantes hores fotografiant les diferents habitacions que trobàvem, els passadissos, però eren les 2, les 3, les 4 de la tarda, la llum era bona i bé, però a l'hora de marxar ja era pràcticament de nit i em sembla que anàvem 4 i a tots ens va envair una sensació molt, molt, molt rara no sé, de que hi havia algú a dins com que si ens estava observant una cosa super rara, que els 4 quan vam sortir ho vam comentar. Ara ho estic dient i de veritat la pell de gallina. No sé, mai m'havia passat, però la sensació aquesta de que estàs allà i de que vols sortir, que notes que hi ha algú, no sé, jo amb aquestes coses no hi crec, però als 4 ens va passar el mateix. Satisfacció personal, doncs sí, molta. Per exemple, a nivell personal he fet 2 exposicions fotogràfiques sobre aquesta temàtica a Barcelona, al vostre centre, precisament vaig fer una. Després, fa uns anys, al Cineart d'Igualada, també aquesta va tindre molt d'èxit. I, fa molts anys em van demanar el diari del País Basc, em va demanar una foto sobre Belchite, del poble abandonat de Belchite, una foto meva per ser portada per una revista del suplement del diumenge. I això, veure una foto meva com portada de revista, va ser l'hòstia. I fa poquet també un grup de música que es diu Mat Squad em va demanar una foto que li va agradar molt del pati on hi havia una cistella de bàsquet a una escola d'Itàlia. Això, li va agradar molt la foto i me la van demanar per ser portada del seu disc. Aquest matí també hi havia un senyor a Instagram que m'ha enviat un missatge i havia vist 2 fotos que li havien agradat molt i me la demanava per veure si la podia fer amb un òleo, pintar-la. I jo, clar, encantat de la vida. Aprofito per comentar que totes les fotos que podeu veure al meu blog o a Instagram, totes es poden també comprar. Recordo fa molts anys, amb molt de carinyo, un lloc que vam visitar a Portugal, una mansió abandonada. El recordo això, amb molt de carinyo, perquè va ser això, el meu primer lloc abandonat, diguem 5 estrelles, no? Ho tenia tot. Era una mansió d'aquestes centenàries, aquestes super antigues, i és que a més, quan vam entrar, ho tenia tot, pràcticament tot. El temps allà s'havia detingut totalment. Es veu que al principi era un hotel. Quan aquest hotel va tancar, aquesta casa, aquesta mansió la van comprar 4 germanes, que evidentment tenien un poder adquisitiu molt fort, no? I van viure allà molts anys i quan va morir l'última de les germanes, doncs
ningú es podia fer càrrec d'aquesta supercasa, no? Ningú la podia comprar i va caure a l'oblit. Total, que aquí està quan vam entrar nosaltres i la sorpresa va ser mayúscula perquè allà trobaves tots els utensilis personals, mobiliari, obries armaris, tota la roba que elles es posaven, un piano impressionant. La casa tenia un sòtan i al sòtan vam veure el carruatge amb el qual suposo que sortien de passeig, les joguines, aquestes joguines super antigues amb les quals jugaven, o sigui, fotos en blanc i negre sortien elles amb la seva família, amb els nanos. Va ser una passada. El Tensa ja s'havia detingut des de feia segurament que més de 100 anys i estar allà era algo bestial, no? Poder tocar els olors de la casa, estar allà i fer fotos. És una sensació que crec que tots alguna vegada tindrien que experimentar, perquè això, fins que no estàs allà, no se sap, no? Jo estava en un estat de xoc, no? De fet, crec que vaig trigar més de mitja hora en començar a fer fotos, perquè, les emocions m'envaïen totalment. Hi ha una part negativa també amb tot això, i és que hi havia moltes habitacions, les de la primera planta, que segurament abans que nosaltres van altres fotògrafs a visitar aquests llocs i hi ha de tot, no? Hi ha gent que va amb molta cura i hi ha gent que va molt a la seva, no? Sense pensar en les conseqüències, no? que poden portar els seus actes. I és que, per exemple, vam trobar moltíssimes finestres obertes, suposo que per tindre millor llum, per fer les fotos, i què passa? Que després marxen, no les tanquen, arriba l'hivern, comença a ploure i comença a entrar aigua per tot arreu amb aquesta casa, amb la qual cosa els terres són de fusta, la fusta amb els anys es podreix i aquests terres amb tot el mobiliari que hi ha s'enfonsa, se'n va al garete. I per això diem que nosaltres sempre anem amb un grup molt reduït, anem amb molt de cuidado i s'ha de tindre molta cura amb qui li puguis dir on es troben aquests llocs, perquè al final, per desgràcia, acaben molt destrossats. Per exemple, el que comentava, hi havia un piano preciós i al cap d'uns mesos vam saber d'un grup que va entrar al cap de 4 o 5 mesos, van penjar unes fotos i aquest piano estava totalment destrossat. Diuen que les tecles d'aquest piano eren de marfil i va entrar un amigo de lo ajeno i se les va endur, va deixar el piano sense tecles. Després, a més, van entrar, es veu que un grup de gamberros i el van destrossar totalment. Per això és important no dir mai on es troben aquests llocs, no? Perquè mai saps a qui li pot arribar al lloc on estan localitzats i la persona que entra pot ser un fotògraf, pot ser una persona que li agrada la història i li agrada això, veure simplement com és el lloc i punto, i potser que no, i que entri uns gamberros, entrin lladres, entrin gent que tingui negocis de col·leccionisme i només volen portar-se tot el que puguin
i és una llàstima, no? Doncs res més, encantat de parlar amb vosaltres i si voleu veure més del meu treball per als llocs abandonats d'Itàlia, Portugal, França, Espanya, entreu a Instagram i cliqueu Cerrado por Abandono, tot junt, Cerrado por Abandono. Doncs aquí podeu veure tot el meu treball, part del meu treball. A Google, si poseu també Cerrado por Abandono, us enllaçarà amb el meu blog i aquí també podeu veure fotos, anècdotes vàries i fins i tot la història d'algun lloc que hem visitat. Molt bé, una salutació.